que prenguéssiu mesures més dràstiques. Què insinueu? Que llevi la vida al meu fill? No sabeu el que dieu. Anirem a Lleida. Parlaré amb aquests catalans. Majestat, som honorats de ser rebuts per vos per expressar-vos el parer del Consell del Principat de Catalunya. Preguem a la vostra reial majestat que respecteu les nostres llibertats tal com les vàreu jurar. En primer lloc, vàreu detenir l'il·lustre fill vostre i príncep nostre. Després vàreu empresonar el senyor Joan de Beaumont. En aquest i altres fets heu derogat els nostres privilegis que us havíeu compromès a complir sota jurament. Per tant, en nom del Principat de Catalunya, us requereixo perquè torneu aquestes coses al seu primitiu estat. Majestat, us requerim perquè conserveu els privilegis de Catalunya. Repetiu 2 vegades més l'exhortació. Majestat, us requerim perquè conserveu els privilegis de Catalunya. Majestat! Us requerim perquè conserveu els privilegis de Catalunya. Majestat, Catalunya us ha recordat el jurament que li prestareu. I davant del vostre silenci i del vostre menyspreu, us fa saber que no us obeirà en res. Vosaltres, catalans, que sempre heu estat traïdors a la corona, aneu-vos-en del meu davant si no voleu desfermar la meva ira. I sapigueu que la ira del rei és missatgera de la mort. Sia. Vigileu que no hi hagi aldarulls. Alfons, en les vostres armes confio la pau del Principat. Els vaixells del rei són en aigües de Tarragona. Armeu les nostres galeres. Ens calen homes i vaixells per anar a combatre la flota reial. Necessitem tota la força i totes les naus. Les que siguin malmeses, feu-la. Senyor! Senyor! El governador Requesens ha caigut! Estava tan espantat que ha anat a refugiar-se dins del tronc d'una figuera. I els presoners, què se'n sap de Beaumont? Ja és lliure, hem d'arribar a Lleida de seguida i impedir que el rei fugi cap a Saragossa. Un exèrcit de 1000 homes està a punt per anar fins a l'Aragó. La gent dels pobles ens unirà. Què passa, Alfons? Senyor, han vist les tropes dels catalans. Avancen de pressa cap aquí. Molt de pressa. Hem de sortir de Catalunya. És probable que els rebels no gosin passar de Fraga. Però què esteu dient, Alfons? Que un rei ha de fugir com un lladre? El vostre fill té raó, la situació se'ns escapa, marxem. Situació que vos heu provocat. Malaurat el dia que em vau convèncer de fer detenir el meu fill. No m'acuseu, senyor, d'un acte fet pel vostre bé i pel bé del vostre regne. El príncep us traïa, que no ho veieu? Però calia haver pres una determinació més política. Ara ja és tard. El rei d'Aragó, de Navarra i de Sicília ha de fugir com un lladre, perquè els seus súbdits es rebel·len i li oposen un exèrcit de trinxeraires a favor del seu fill. Penseu que teniu un altre fill i que Ferran no és amb nosaltres. Senyor! Quiets! Més vi! Marxarem havent sopat.